Avui a les notícies ens acompanya l'alcaldable de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular per Girona, Jordi Navarro. Aquí saludem ara mateix, senyor Navarro. Què tal? Bon vespre. Molt bon vespre, què tal? Abans de començar la precampanya s'acaba d'ultimar aquesta precampanya amb una sèrie de debats que déu-n'hi-do el calendari que us espera als alcaldables. Sí, és veritat. Jo penso que això és molt positiu. I jo sóc dels que pensa que les pròpies campanyes electorals i les pròpies precampanyes haurien de ser més això. És a dir, més programa, més debat amb la ciutadania, més proximitat i segurament menys espectacles mediàtics, menys shows, menys grans publicitats. Quan més participativa, quan més de proximitat sigui la campanya i quan més implicació hi hagi entre candidats i partits i entitats, associacions, molt millor. Molt millor. En aquestes eleccions tothom sap que és la primera vegada que el panorama es presenta més obert que mai i a més on més candidatures concorren en aquests comicis. Tenint en compte el context de crisi en el que ens trobem i sabent que pràcticament cap partit proposa una gran infraestructura estrella o grans equipaments, què aporta de nou la CUP que pugui valdre en aquest cas dipositar la confiança en vostès? Sí. Bé, doncs jo sempre dic el mateix, que la CUP aporta diverses coses. I penso que el millor bagatge que nosaltres aportem, la CUP, són els anys i anys de treball molt intens que hem fet des de l'oposició, des del carrer. Nosaltres hem demostrat que amb pocs recursos, amb pocs mitjans, es pot fer política. Es pot fer política de proximitat, amb la ciutadania. Per tant, nosaltres aportem això. Aportem també moltes propostes en el camp social, en el camp mediambiental, en el camp dels barris, propostes que han estat redactades de forma participativa. Nosaltres, per exemple, tenim un programa electoral, que aquí en aquesta publicació tenim un petit resum, però és un programa electoral que ha estat elaborat de forma participativa. Hem convocat uns punts de trobada oberts a la ciutadania, on la ciutadania ha pogut anar a expressar coses, a fer propostes, a plantejar idees, propostes. Per tant, també aportem això, participació. Crec que és una de les nostres principals apostes, la participació ciutadana. Quines són les propostes o la majoria de les propostes que han arribat via aquesta participació, la majoria que fan referència? Jo penso que hi ha dos grans eixos molt importants que en certa manera es noten a la ciutat de Girona, a la ciutadania de Girona. Un és tot el que fa referència a les noves maneres de governar, a les noves maneres de fer política. Jo penso que durant molts anys, i així ho hem vist, per la ciutadania que ens ho ha expressat, durant massa anys hi ha hagut en aquesta ciutat maneres molt opaques de gestionar i de prendre decisions. I nosaltres, pel que hem anat veient de la ciutadania, el que toca ara, el que s'imposa ara, és elaborar noves propostes de prendre decisions, més democràtiques, més participatives, més horitzontals. Això d'una banda. Llavors, hi ha una evident preocupació per la crisi econòmica. Nosaltres hem rebut moltíssimes propostes, queixes, idees que ens ha transmès la ciutadania en els punts de trobada que hem fet, o anant pel carrer inclús, de que cal actuar en aquest àmbit. Sobretot cal garantir la cohesió social, perquè la crisi econòmica que estem vivint, una crisi capitalista molt profunda, que s'està acarnissant amb els sectors més populars de la ciutat, pot posar en perill aquesta cohesió social. Per tant, nosaltres proposarem moltes mesures d'acció social per garantir la cohesió, principalment en els barris de Girona. A grans trets, pel que està dient vostè i per les propostes i pels reptes que llença, el seu discurs no diferiria gaire del que podríem escoltar, per exemple, d'una Blanca Palmada, alcaldable d'Esquerra, o d'un Joan Elori, alcaldable d'Iniciativa. Dóna la sensació que és una mica anar a moure's en un terreny que sembla que l'experiència o la tradició diu que ja té els seus padrins. En tot cas, aquests partits que esmentes han tingut 8 anys per portar polítiques a la pràctica. Per exemple, en temes de participació, hi ha partits de l'equip de govern que portaven grans propostes per portar a terme i no s'han dut a terme. Nosaltres pensem que, per exemple, en un cas concret, com és el de la Frontissa del Güell, en el barri de Santa Eugènia, es va fer aparentment un gran procés participatiu, però que va ser un absolut engany. Doncs nosaltres proposem aprofundir més en això. Nosaltres tenim un discurs d'esquerra molt marcat i un discurs de participació radical i democràtica molt marcat. Per això ens diferenciem, penso jo, d'aquestes altres opcions que ara esmentaves. Això, en cas que vostè a partir del dia 22 fos regidor, l'impossibilitaria arribar a una mena de pactes amb aquestes formacions i amb altres per formar un hipotètic govern des de l'esquerra?
Nosaltres el que tenim clar és que passi el que passi el 22 de maig, nosaltres continuarem treballant. Ja sigui fent oposició des del carrer, ja sigui fent oposició dins del mateix Ajuntament, o ja sigui en un cas molt i molt hipotètic, que penso que és bastant improbable, d'entrar a formar part d'un govern. Nosaltres som independentistes, d'esquerres, ecologistes i creiem en els barris. Per tant, només governaríem si poguéssim aplicar el nostre programa. Perquè nosaltres no volem entrar a l'Ajuntament per mercadejar amb cadires i càrrecs. No ens interessa. Llavors nosaltres el que sí que volem és... no volem d'una banda ni donar suport a un govern socialista, perquè és que porten 32 anys. Si donéssim suport o facilitéssim la investidura d'una alcaldessa o alcalde socialista, estaríem donant suport a un partit que porta 32 anys, que en portaria 36 anys. És excessiu. Per tant, aquí nosaltres no ens hi trobaran. I d'altra banda, a nosaltres no ens trobaran donant suport a un partit que practica retallades a tort i a dret en el govern autonòmic de Catalunya, Convergència i Unió. Nosaltres no podem donar suport a un govern perquè tenim un discurs d'esquerres i hem de ser coherents. Però, deixi'm acabar, nosaltres, això no ho decidirem nosaltres. Si la ciutadania ens dona confiança, nosaltres creiem que no n'hi ha prou amb això. Nosaltres farem parlar les nostres bases i els nostres votants. Farem parlar les entitats de la ciutat perquè ens diguin què hem de fer. D'entrada, això serà si vostè i alguns companys més de la seva llista aconsegueixen acte de regidor, que recordem fa 4 anys, a punt va estar vostè d'entrar a l'Ajuntament i per tant d'entrar per primera vegada a la CUP al consistori. Sí, és veritat, ens van faltar pocs vots per obtenir representació. Nosaltres és a dir, ara fa 4 anys, ens vam comprometre davant de la ciutadania que passés el que passés, continuaríem treballant molt intensament i així ho hem fet. I ara ho tornem a fer. Nosaltres seguirem treballant, però sí que creiem que aquesta vegada tindrem prou força com per entrar a dins de l'Ajuntament de Girona, perquè la feina crec que ens avala. Així hi ha algun sondeig preelectoral que en principi apunta aquesta tendència. Hi ha un sondeig encarregat en aquest cas per vostès i presentat fet per vostès que donava 2 regidors. En aquest cas és fàcil, potser massa fàcil i tot fer l'abstracció. Esquerra en perdia 2, que són els 2 que guanyaven vostès, però en qualsevol cas la tendència sí que dibuixa una mica d'entrada el repartiment del vot independentista i d'esquerra, i segon que vostès podrien recollir una mica el filó d'aquesta partició. Sí, és cert que l'enquesta que nosaltres vam encarregar ens donava 2 regidors i penso que això és molt positiu, però penso que si la ciutadania ens dona confiança, si la ciutadania ens dona suport, jo penso que serà més que pel mal treball que hagin fet els altres, pel compromís i la fermesa que hem demostrat nosaltres en aquests 4 anys. Jo penso d'això. Però d'altra banda és molt important remarcar que les enquestes són molt importants, són científiques, però no són exactes. Per tant, nosaltres no ens deixarem enlluernar per cap enquesta. I en aquest mes que ens queda, aquests 20 i escaig dies, 30 dies que ens queda, doncs el que farem és mobilitzar totes les nostres bases perquè ningú es relaxi. Perquè si no ens podem trobar que la maquinària que activen els altres partits que tenen molts recursos i molts mitjans que nosaltres no tenim, ens facin ombra. Ells tenen diners i recursos, nosaltres tenim militància i il·lusió, i això ho mobilitzarem. Diu vostè que en qualsevol cas seria pel desgast d'altres més que per la bona feina feta per vostès? M'ha semblat entendre això. Al revés, crec que si la gent ens dona confiança és per la bona feina o per el compromís que hem demostrat durant aquests anys. Si fos al revés, vostè se sentiria legitimat a l'Ajuntament? Si la ciutadania ens vota, doncs evidentment ens sentiríem legitimats, sí. Tot i que ens agrada pensar que és per la bona feina que hem fet nosaltres i tot el treball de base que hem desenvolupat aquests anys. Jo crec molt més en aquesta política, més en la política de proximitat que no pas en la política mediàtica. El vot protesta, moltes vegades es parla que el vot protesta va parar a formacions tradicionalment extramunicipals o sense representació. Vostès són els que fa 4 anys ja van començar a recollir una mica, si no tant el vot protesta, sí el vot cansat de dipositar-se en una candidatura concreta i que el recollien vostès. La intenció o la tendència és que això pugui anar en augment. Això a un el pot incomodar, el pot afalagar o pot fer-li pensar que això és una cosa molt puntual d'un moment concret i d'aquí 4 anys ja veurem què passa. El que és cert és que les conjuntures existeixen, les conjuntures concretes existeixen, i sí que és veritat que hi ha un percentatge de vot que és molt volàtil, que varia d'una opció a l'altra en funció d'això que ara esmentaves tu, no? Nosaltres per això quan vam crear la CUP
farà ara gairebé 10 anys, 9 anys i escaig aproximadament, sabíem que el recorregut seria molt llarg, sabíem que teníem molts anys de feina per davant, i nosaltres continuarem en aquesta perspectiva. Evidentment nosaltres volem recollir suport electoral, però no és el principal que ens motiva. Cal tenir suport electoral, però cal treballar en altres àmbits, en altres fronts. Nosaltres per això creiem en la democràcia, creiem que els partits hi han de ser-hi, però creiem que la democràcia ha de ser més ambiciosa i més radical. Per això nosaltres pensem que perquè hi hagin canvis profunds, el teixit associatiu de la ciutat s'ha d'enfortir molt. I el propi Ajuntament no li ha de posar traves. El teixit associatiu de la ciutat s'ha de desenvolupar, ha de caminar per si sol, ha de gestionar i cogestionar coses. Vot protesta? Sí, segurament. Hi ha una part del vot protesta que ve cap a nosaltres. Però penso que el vot protesta va més enllà del simple vot. Es mobilitza també en altres fronts de lluita. S'ha de liberalitzar el teixit associatiu? Jo crec que no s'ha de tutelar. No sé si liberalitzar és la paraula, però més que res penso que no s'ha de tutelar. És a dir, jo defenso un paper molt actiu de l'administració pública i penso que l'administració pública ha de reconquerir espais que s'han cedit en el mercat, que no és democràtic. Però sí que penso que l'administració pública no ha de suplantar el paper de les entitats, de la ciutadania. Penso que la democràcia ha de ser més que votar cada 4 anys. Penso que la democràcia és que una associació de veïns es mobilitzi per millorar el seu entorn, o que una entitat concreta es mobilitzi per, què sé jo, per salvar les hortes de Santa Eugènia, etcètera, etcètera, etcètera. Doncs Jordi Navarro, alcaldable de la CUP per Girona, en coalició amb Reagrupament. Suport. Amb suport al Reagrupament. Gràcies per ser amb nosaltres i que vagi bé. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres.